De nou, agafo l'autobús, agafo l'autús i avui fem parada en una vida de coratge i compromís. Amb nosaltres, Maria Ramoneda, la veu càlida i valenta de la Creu Alta. Modista, mestra i mare, ensobre el seu món fet de lluites, somnis i estima per la ciutat. Gent de Sabadell avui posa rostre i veu a una dona que ha fet de la implicació una manera de viure. Soc Maria Ramoneda, Roma. Tinc 87 anys, m'he dedicat part de la meva vida en el comerç i a l'Ajuntament. Quasi 14 anys a l'Ajuntament i hem fet aquesta conversa aquí al Parc Catalunya, que m'encanta. Soc gent de Sabadell. Estava pensant, Maria, que la primera pregunta d'aquesta conversa que tindrem aquí als propers minuts és a on estem i per què has triat aquell lloc? Ui, això, els que em puguin veure, veuran que jo estic enamorada d'aquest parc, perquè no hi ha dia que jo no vingui a fer una passejadeta. Quan no puc anar a fer unes meves excursions, que són molt muntanyenca, doncs, com que ara se'n va acabant ja el meu procés, doncs haig de triar. I aquest parc és el jardí, jo diria és el meu jardí. I estic contenta, estic contenta amb moltes coses, perquè he sigut una persona molt reivindicativa. Llavors, doncs, quan l'associació de veïns començava a reivindicar i vam començar a dir què necessita la Creu Alta amb la quantitat de coses que em feien falta, doncs el parc va ser una de les coses més meravelloses que vam reivindicar. Em deies que, a més, el Parc Catalunya és el jardí de Sabadell, no? I tant, és el meu presó de tothom, que m'encanta, m'agradaria, i a vegades ho dic, aneu al parc, s'hi fan moltes coses en aquest parc. Sí, és cert, Maria, que el parc té molta vida. O sigui, des del principi, i com tu deies, hi ha moltíssimes activitats culturals, musicals, les barques per aquí, els ocells, els patos, o sigui, hi ha molta vida. I diari, la gent que fa grups de gimnàs, sempre trobes grups que fan les seves activitats, de ioga, de txecum, de diferents coses. Jo vaig triar precisament a poder anar, quan veia la gent que treballava, vaig dir, has de triar a veure on t'aniràs tu a la teva vida que necessites. Doncs una activitat per mi... Al Parc Catalunya? Doncs em va agradar. Hi havia gent que va fer una activitat i amb aquella me la vaig quedar. Però fixa't, Maria, que estava jo pensant que a Mollà, d'on tu ets, no tenen un parc tan xulo com aquest, eh? I tant que en tenim, eh? No tant, no! Tan xulo no. Però tan xulo, ni tan gran, eh? No, no tan gran. Està al mig del poble, això ja es diu una cosa. Però és un parc maquíssim, eh? Sí. És el parc que també... Jo soc molt sentimental amb aquestes coses i m'enamoro, estic enamorada de la naturalesa, és la meva vida. I si no pogués veure arbres, que és el que em va passar quan vaig venir a Sabadell, que no hi havia arbres... El que passa, Maria, que quan tu arribes aquí a Sabadell no hi havia masses arbres. Cap. Carrers llargs. Sí. Em va fer una tristesa. Sí. És que pensava que no podia ser que ells visquessin aquí. A més, hi havia el soroll de les fàbriques. Sí, clar. Això el soroll, el fum, tot això, no? Jo pensava, però com poden viure aquesta gent aquí? Llavors comprenia que venia gent al meu poble a passar l'estiu i em pensava, triaven al meu poble. Des de Sabadell cap a Mollà? Cap a Mollà, sí. Moltes noies havien vingut a casa, la meva mare, doncs que havia llogat part de la casa per l'estiu i era una de la manera de l'estiu de poder venir més. I clar, quan arribes aquí a Sabadell, tries la Creu Alta. Per què tries la Creu Alta? O sigui, quina referència tenies tu per anar a viure a la Creu Alta? Bueno, jo arribo a Sabadell, ja havia vist, a Sabadell la Creu Alta no és la Creu Alta d'ara, no té res a veure. Era la Creu Alta pagesa i quan jo vaig arribar, la meva família, em vaig casar amb un noi de Sabadell i que ells van tinguer, eren del centre, vivien a la plaça de l'Ajuntament perquè el pare havia estat el secretari de l'Ajuntament, però per les circumstàncies de la guerra van passar a viure a la Creu Alta. I van passar a viure a l'últim carrer
que era el carrer Gambús. El carrer Gambús era l'últim carrer quan jo vaig venir, al 59. Al 59 em caso amb aquest noi que ens vam conèixer a Moià, ell tenia família a Moià, família de Barcelona, que venien a estiuejar, i bueno, aquestes relacions, doncs, que llavors... Aquestes coses que té la vida. Però que al barri de la Creu Alta tu deies que quan vas arribar, evidentment no tenia la configuració urbanística ni l'activitat social que té ara, però la Creu Alta, tu saps millor que jo, sempre ha estat un barri amb molta personalitat, amb una posada en marxa de diferents al llarg dels anys. Sempre ha tingut... De fet, la història de la Creu Alta era un nucli de població que va ser annexionada a Sabadell, és a dir, que... Això vaig descobrir-ho quan em va interessar la història, on estava, quina era la història, perquè clar, jo anava pels barris, podia sortir allunyat perquè no teníem arbres a prop, per tant podia anar a caminar a la Salut, podia anar a caminar a Togores, podia caminar... I la Creu Alta, esclar, Junqueras tenia un patrimoni, em vaig enterar de les cases que hi havia al voltant de Pagès, els barris que es havien fet en aquell voltant, i que la Creu Alta havia triat jo per casar-me, i em vaig casar, vam trobar una casa a la plaça Creu Alta. I a la mateixa plaça, que era una plaça petitona... Maria, triar una casa a la plaça de la Creu Alta... Tot eren casetes. Bueno, però, escolta... Bueno, casa i pis era. El rovell de l'ou de la Creu Alta. A l'església de Sant Vicenç davant? Tenia l'església de Sant Vicenç, que precisament la meva família era la que treballava molt a la parròquia, per això visitaven molt, eren molt solidaris, treballaven en els barris, perquè esclar, ells va veure la immigració com anava arribant, treballaven molt als barris de Can Puiggener, jo treballava a Can Puiggener, després em vaig passar, quan vaig arribar, vam triar la plaça, a mi em va agradar que fos allà. Però que la plaça de la Creu Alta, el teatre i el centre... El centre Sant Vicenç. El teatre, Déu-n'hi-do, és un bressol d'actors i d'actrius i de directors i d'estenògrafs, Déu-n'hi-do, eh? Jo feia teatre, mira, estava fent aquesta que estan fent a Barcelona. Tu? Sí, és que feia teatre a Moià. Bueno, jo soc una noia activa. I de què feies? I que he fet de tot. Quin tipus de personatge, Maria? Què feies de dolenta? No, tu de dolenta no. No, mai. El teu caràcter sempre ha estat molt afable. Comences fent teatre amb els pastorets. Els pastorets fas tots els papers. I després vaig fer teatre, hi havia 2 o 3 directors molt grans, que ja no n'hi ha cap. Contenta de la teva experiència? Sí, i precisament me'n recordo que estan fent ara, a la Cubana, estan fent L'amor venia amb taxis. I fan un homenatge precisament en el teatre de casa. El tipus de teatre musical, tot allò, no? El teatre de carrer. Aquell teatre, no era musical aquesta obra, era molt divertida. Jo feia de criada, una criada jove, i el meu marit també feia teatre. I de criada manaves molt, no? Sí, perquè tenien molts problemes, hi havia molts homes, aquestes obres, hi havia molt xou. Hi ha un xou amb el taxi, l'amor venia amb taxi, vol dir que és un xou de família i de criada entremig, de que coneix totes les coses. Escolta, Maria, estava mirant que els nascuts a Moià, les persones que han nascut a Moià, es diuen moianès o moianesa, i la gent de la Creu Alta són tallarets. Tu què et consideres més? Tallaret o moianesa? Mira, va arribar un moment, quan feia el temps, la meitat del temps que jo tenia tants anys haver viscut a Moià, com haver viscut a la Creu Alta, i havia de decidir a veure on jo, esclar, jo vaig formar la meva família aquí, una família de Sabadell molt coneguda, una família molt ficada doncs, a la ciutat i molt solidària en tots els aspectes. Bueno, ens vam ficar amb tot perquè va ser el començament del coneixement. Jo em va agradar, o sigui, jo a Moià ja era activa i vaig tenir sort de ser també que vaig entrar en l'escoltisme, i l'escoltisme com a... Eres Boy Scout? Era Boy Scout. Sempre a punt? Sempre. Sempre? Sempre a punt, i és veritat, eh? Sí, home. I això em va ajudar, l'ètica de la bona obra
i de lo que representava per nosaltres, perquè era una educació ètica normal, pels nens normal. Et va servir de molt, no? Oi, de tot. Ho dic per la meva experiència, Per perquè arribar jo també aquí. vaig ser Sí, poliescalf. doncs era cap de les daines. Déu-n'hi-do. Tinc un record doncs, de les meves amigues de Mollà que em diuen... Però clar, això que deies, això et marca, o sigui, et suma, I tant, perquè i tant. explicaves ara que Em quan... dona una personalitat, una estimació a les coses. Clar. Un respecte. Respecte, sobretot perquè tu explicaves que quan arribes aquí entres en contacte amb la gent de Camputxaner, amb la gent De Can Uriach. de Can Uriach, de donar servei, del servei al comú, en aquest cas de solidaritat, no? Perquè tu fas de mestre. Jo faig de mestre allà perquè m'ho demanen aquí, us dic, i la meva família, esclar, dic, que jo què faré aquí? Arribo aquí amb aquesta feinada a la migració, vaig veure la migració com arribava i que, bueno, aquesta migració que a mi em va semblar terrible perquè Els serveis que hi havia... Vaig pensar que no tenia ni idea del que era estaven arribant persones que no tenien casa i que es feien amb totxos, el anaven a buscar. Va ser tota una experiència. Era una experiència fabulosa. I al fer de mestre, jo no l'escoltim, vaig aprendre l'ètica del respecte als altres i el respecte a mi mateixa i l'estimació a les coses, i sobretot a la muntanya, això és el que em va agradar. Però quan vaig arribar a Can Uriach, amb les nenes, vaig estimar aquelles famílies i aquelles nenes. Vaig conèixer el que era sortir d'un poble. Jo havia sortit d'un poble per casar-me, era un poble que havia viscut, jo havia viscut la guerra, havia viscut la meva família amb la guerra, la meva mare viuda. Parles de la teva família, 6 fills? Jo 6 fills, sí. No. Clar, en la meva època es tenien molts fills, no? es havien tenir fills, perquè, esclar, es respectava, eren catòlics i apostòlics. I que això de treure, que jo intentava ja de treure'm tota aquesta religió sobre que m'havia marcat tant, perquè em va marcar molt, i em vaig agafar molt doncs, amb el teatre, amb la muntanya, perquè m'ajudava a no viure la disciplina del bisbat de Vic, que va ser horrorós, les monges horrorós. Tinc història per explicar, Però vas aprendre coses de la vida, vas aprendre coses. Et va servir. I l'hipocresia, sobretot. Vaig aprendre a la meva, molt joveneta, perquè, esclar, vaig rebre tots els inputs del silenci de la guerra. La gent no parlava i no t'enteraves de res. L'escola era... Jo anava a l'escola perquè m'havien donat una beca a les monges, perquè era filla de viuda de guerra. Llavors tenia una concessió. I això era una trampa, no ho vulguis imaginar. Però clar, parles de la postguerra, però hi ha un moment que comencen a sortir les paraules, la paraula llibertat, no? La transició. Això va ser molt important. No, això ja és molt enllà. Jo la transició és quan arribo aquí a Sabadell. Quan arribes aquí a Sabadell és quan comences a... Aquí començo a veure que hi ha molt per fer, que la gent té ganes de treballar, que els amics, que m'encantava, que era gent que em van acollir perfectament. Vaig descobrir l'època molt forta de l'escoltisme, s'acabava ja, ja anava de menys. De coneixements que jo tenia, de la manera que jo entenia les coses, de la manera que jo havia viscut. També havia marxat de Barcelona perquè no volia quedar-me al poble, no volia anar a la fàbrica, havia d'aprendre alguna cosa més que quedar-me al poble i vaig marxar a Barcelona. A pesar del poble... Però vas tornar ràpid? Bueno, vaig estar 2 anys fora. Bueno, Déu-n'hi-do. 2 anys que vaig conèixer moltes coses. Una perspectiva del món diferent, no? Vaig conèixer, sí. Va ser la primera vegada que vaig veure Coca-Cola, imagina't. La primera vegada que veus Coca-Cola a Barcelona. Coca-Cola i un cafè a Barcelona, perquè al meu poble això no podíem fer-ho. Era un sacrifici total, era una invasió catòlica i apostòlica. Un altre món. I una negació total de la vida, i un silenci rotund. El que passa, Maria, que quan estàs aquí a la Creu Alta, tu, amb més persones, però liderades per tu, comença un moviment reivindicatiu, no? Perquè la teva casa, si em permets l'expressió, va ser el niu on va néixer l'associació de veïns. Es reunia allà? Sí, va néixer... Gargots. A l'espai Gargots. No, encara no. Encara no. Tot això encara no estava. Néixer l'associació... I és que va néixer a través
que la Concòrdia van ser uns dels que ens van donar l'impuls. Home, la gent de la Concòrdia, perquè ells ja estaven organitzats. Clar, hi havia el Simon Saura, jo vaig conèixer una sèrie de gent, que aquesta gent em va involucrar a dintre de tot el que s'estava començant, l'Assemblea de Catalunya, l'Assemblea de Sabadell, les manifestacions, els estudiants, em vaig posar a estudiar, llavors, doncs, clar, part de tot això, i dels fills, perquè tot això, la gent no s'ho creu. De la família, no creuen que jo pogués arribar a estar tot arreu i fer el que feia. Portar tota la família i, a més, amb aquest... I em sap molt greu, perquè per la meva família sé que m'hauran de perdonar-ho moltes vegades. M'han de perdonar, perquè pobrets fills meus anàvem a penjar cartells. Però suposo, Maria, que amb el pas del temps, l'orgull de la teva família, dir, la meva mare forma part de la història, de saber, tu ets conscient, no? Perquè clar, tot aquest moviment reivindicatiu del barri, de la Creu Alta, la festa major, quan es recupera la festa major, això va ser... Això va ser fantàstic. Va ser un moment important. I encara no havíem reivindicat ni el parc. Quan vam començar, la primera cosa que vam dir, hem de reivindicar el que hem de reivindicar aquí, però s'ha de constituir. Érem dues dones que vam dir... Les dones sempre endavant, eh? Jo vaig dir, en aquesta noia que vivia al carrer Major, jo vivia al carrer Felip, que hi havia la plaça Creu Alta, estava ja programada a fer plaça gran, i ja havien tirat a terra la meva casa, tot això, i llavors vam començar. Llavors era molt solidària amb l'església, amb el centre Sant Vicenç, a Can Puiggener, llavors Can Uriac. Però al plantar-me ja una miqueta més va canviar la plaça, això va donar peu a que nosaltres havíem de fer alguna cosa en sèrio, perquè això no anava bé, perquè ens vam enterar que tot el que era el Riera Villaret, que és aquí darrere, aquí al carrer Riera Villaret, Riera Baixa, Riera Alta i carrer Major, tot això anava a terra. I anava a terra, i llavors va ser quan, estan començant la plaça Creu Alta, tot això, no pot ser, hem de fer alguna cosa. Però clar, la celebració de la festa major va ser la història més recent. Vam començar així. Vam començar, què fem? Com organitzem nosaltres una associació que la gent ens entengui, que hem de reivindicar, perquè això no pot anar a terra. Vam anar a una reunió a l'Orpí, a los Cabezas de Família, i vam fer aquest programa. I a partir d'aquest vam avisar a tota la gent que vivia al carrer dient que hem de fer una reunió perquè els Cabezas de Família han decidit que aquest sector té que anar a terra. Per què? Han d'anar a casetes, un projecte que la gent no volia, perquè la gent estimava molt el seu barri. Això sí que em vaig donar compte. La gent pagesa de la Creu Alta sentia que no era de Sabadell, estava a Sabadell. Era veritat, no hi havia res, havien d'anar a Sabadell, a l'escola havien d'anar a Sabadell. Tenia una perspectiva diferent. Havien d'anar a Sabadell, no teníem res. Diferent, totalment. Escolta, Maria, si em permets, fem un salt amb el temps i ens situem, si jo et dic Joan Reventós... Esclar, perquè aquí a la societat veí, aquí ja havíem fet la festa major, aquí ja quan jo vaig començar a reivindicar, com que ja havia viscut tot el moviment que s'estava promovent en els casals, no els casals, en els centres de gent gran, aquests centres que eren els centres de les associacions de veïns. Les associacions de veïns van començar a formar-se. Llavors nosaltres érem unes de les últimes, però vam agafar molta força perquè Can Uriac era forta, la Concòrdia també. La Concòrdia també. Clar, jo estava dintre d'aquests moviments de l'Assemblea de Catalunya, hi va haver un dia de l'Assemblea de Sabadell, hi va haver un dia que van dir ens hem de dividir, perquè el moviment comunista està reivindicant en molts barris i el moviment socialista era Convergència Socialista. Els socialistes també tenen el seu espai i tenen molta història, i el grup que jo estava, tots van ser els grups, el Simon Saura, el Marcet, molts que era el PSC, com si diguéssim, el PSC era el PSC, vaja, en aquell moment. Primer era la Convergència Socialista i va ser després, doncs vam ser
la llibertat. Ja vam començar, que nosaltres érem els que havíem de portar la llibertat allà on fos, no? I que ho enteníem bé. Llavors van dir, doncs, és que perquè poguéssim fer el míting, va ser primer el míting a Barcelona, l'Anna Vallembó va ser la primera dona que va fer un míting. I a Sabadell va venir els Reventós i em van demanar com a dona que reivindicava. Clar. I ens situem, Maria, a l'any 1999, 1999. Eleccions municipals? Sí, esclar. 1999. Això llavors jo vaig... Vas a la llista encapçalada per Manuel Bustos i entreu a l'Ajuntament a governar. Quan vaig estar en els socialistes hi va haver un temps d'una formació en el municipalisme. Llavors, per entendre una miqueta el valor que tenia la gent del poble poder entrar en l'Ajuntament. I aquest valor me'l vaig créixer dintre meu. Jo reivindicava i creia que el poble de la Creu Alta era un petit ajuntament. I aquest petit ajuntament era el meu somni. El somni, doncs, de que tothom estigués bé. Llavors, bueno, doncs ho han fet molt bé, perquè haig d'agrair a tothom, a la gent que va continuar, perquè cada any es canviava els problemes ja no els explico, problemes... Totalment, a la vida. Ara, quasi bé explico l'agraïment i el tresor gran de poder aconseguir, d'haver pogut treballar amb la gent a la Creu Alta. Ells han aconseguit, doncs, aquest poble ha anat continuant, que això és maco, que tu puguis començar i que els altres continuïn, i que vagi continuant, i que sentin el mateix, i que és exactament igual, i que jo estic satisfeta, i que jo els dono les gràcies. Però del teu temps que vas estar a l'Ajuntament, hi ha coses que estàs especialment satisfeta, contenta? Tot. El poder fer campanya, poder dir als socialistes hem de fer la campanya i hem de revaloritzar tot el treball que s'ha fet i el treball que es va fer a la Creu Alta, que en els 60 anys em van fer un homenatge que va ser com una festa major, que va ser el mateix que una festa major, les sardanes, un cap gros que vam fer, una festa a l'Orpí, un dinar... Si parlem de la teva entrada a l'Ajuntament, tu entres a la llista del PSC... Bueno, a la llista ja hi vaig estar-hi moltes vegades. No, però quan entres per ser-hi, que és quan els socialistes guanyen les eleccions, el Manuel Bustos va insistir molt en que tu formés... Ui, tant! Clar, el Manuel Bustos venia a seguir la meva trajectòria, com seguia a tots els barris, perquè ell va fer un treball de barris fabulós. Va entrar perquè va fer un treball de barri. Llavors, a mi em va demanar, tu has de venir a l'Ajuntament, perquè tot el que tu t'agradaria a la Creu Alta, ho faràs, ho tindràs. Esclar, jo li vaig dir, home, si tu treballes amb totes les reivindicacions que hem fet a la Creu Alta, de veritat, que m'agradaria. Bueno, clar, sempre que hi entrem, perquè aquest era el drama. Tu faràs una campanya, va fer una campanya molt bona, molt solidària, amb molta gent que no es pensava ell que podien votar, que no comptava amb tanta gent que li van fer una campanya especial. I el treball que va fer. I a mi em va costar, perquè per moltes coses. Primera, perquè jo no em sentia, ho trobava molt gros, esclar, jo hi he viscut totes les reivindicacions, i el no tenim diners, no pot ser, no tenim diners. I ara passaves a gestionar-ho. Llavors et diuen allà, i jo dic, si sortim guanyant, tinc pànic. I si no sortim, si hem d'anar a l'oposició, no ho aguantaré. No ho aguantaré, jo no hi estaré, no podré estar en una oposició. I tornaries, Maria, amb l'experiència aquesta acumulada del temps, ja et situes amb aquesta que estàs amb els veïns reivindicant i tens l'oportunitat de gestionar, de passar a ser regidora, i tornaries? I tornaries a fer amb aquesta experiència? Jo, de la meva època, sí. Perquè jo, els meus 6 anys a l'Ajuntament, quan vaig entrar a l'Ajuntament, em van acollir tan bé, totes les meves companyes. A mi em van donar serveis socials, solidaritat, després ja vaig entrar en d'altres regidories, però aquests 4 anys primers van ser els més feliços de la meva vida. Van ser el regalo que em van donar. I tinc un agraïment pel Bustos, perquè ho va fer molt bé, precisament ho va fer tan bé, que després el van votar i vam tenir majoria absoluta. Bueno, majoria absoluta, sí.
sí, de veritat. Però als 4 anys ho va fer molt bé perquè feia unes coses que moltes vegades la gent no les entenia. Quan vam guanyar ens faltaven regidors. Doncs ell va dir, vull que els regidors, els de Convergència, entraran 4 de Convergència, dels republicans, un altre, 2 d'iniciativa. Això no s'havia passat mai. Clar, llavors vam entrar a innovar tot. Llavors ells van sentir tan feliços perquè van fer els seus programes a través del seu programa. Tots els polítics ho volen fer bé, el millor del món. El que no fa bé aquest, doncs nosaltres ho faríem més bé. Doncs ell va dir, doncs ells tenen un programa, doncs que facin un estudi de la ciutat. I Convergència va fer un estudi de la ciutat que volia. Van treballar 4 anys, fantàsticament bé. I això ens va anar divinament bé a tots, Si agafem un mirall ara, i et mires al mirall, dius, estàs contenta, agraïda especialment de tota la teva trajectòria personal i professional? Especialment de l'època de l'Ajuntament? Bueno, jo estava molt contenta de tot el meu progrés, de la meva família, de tot el meu progrés, de la manera que m'havia format, de tot el progrés que havia fet jo a Sabadell, tot el progrés que vaig treballar a la Creu Alta, a l'associació i en el meu barri, que me'l vaig estimar, que vaig dir, bueno, ja no sé si soc de Moià o soc de Sabadell. Un dia, quan vaig dir el diari de Sabadell, va posar moianesa, i el Ferrés em va venir a veure i em va dir, érem molt amics, políticament no, però com a persones érem amics. Em va dir, tu ets de Moià, com és que estàs reivindicant aquí com una boja, com la... La passionària? La passionària, em va dir, però és com la passionària, com pot ser que ets de Moià i estàs aquí explicant, perquè jo explicava a les escoles el poble de la Creu Alta, la història. Llavors van entrar tots els nois, perquè jo vaig anar a buscar un historiador, que sabessin escriure, tothom que pogués treballar de Sabadell, que havia viscut, i la gent de la Creu Alta, que fes la història. Això va ser la clau, llavors van entrar força. Tot això va tenir molta força. Escolta, Maria, i què fa la Maria Ramoneda avui per sentir-se activa? Perquè és una part de la teva vida que també està... És que tu em deies el que em feies més feliç a l'Ajuntament, tinc que agrair el que es va fer, perquè no teníem escoles, sobretot... Satisfeta, molt satisfeta d'això. Els meus serveis socials, jo ara encara tinc relació amb tota la gent, totes les entitats que van formar les entitats de Sabadell, dels disminuïts, totes les entitats tinc coneixement perquè estic en una fundació i estic treballant amb ells com a dona gran i jubilada. I la meva gent que treballava llavors la tinc en consideració i me l'estimo molt, perquè m'estimen, perquè m'han estimat, perquè m'han donat aquesta autoestima que jo tinc, me l'han donada ells. Jo tinc que agrair al meu departament, a les meves tècniques, a la Rosa Graells, al Manel Bustos. Aquest li haig d'agrair molt, perquè ara ploraria per el que li han fet, per el que ha passat, per la gambarrada més grossa que ha fet aquesta oposició tan tremenda, i això em dol. Possiblement que aquesta xerrada serveixi perquè ell pugui saber que la ciutat l'ha estimat. Maria Ramoneda, t'agraeixo molt que hagis compartit aquesta estona amb nosaltres. Hem fet un vol ràpid per aquesta vida tan intensa i tan nutrida i rica que tens. Moltíssimes gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.